Atenció, senyores i senyors, perquè no hi ha només un, sinó dos descapsejaments. Anem a començar amb el primer paquetet, Quins nervis. He de dir que els dos són de Penguin, que això sí que ho puc veure. Les veus de foc de la Tània Soler és un llibre que estava esperant, que em fa moltíssima il·lusió, perquè l'altre dia vaig anar a la taula rodona, la presentava l'Ània, em feia moltíssima il·lusió de llegir una obra que ens parlarà d'un problema alimentari. A veure, jo he de dir que sempre ja d'entrada veig Magrana i dic, m'ha d'agradar, em fa molta il·lusió que l'autora s'hagi oferit a enviar-me'l i ja us comentaré què tal, però pinta increïble. I ara el segon descapsejament que tenim aquí, #nervis, sobre, dins de sobre. Doncs jo ja estava trigant moltíssim perquè és la catastròfica Visita al zoo del Joel Dicker. És aquest llibre que ho ha rebentat aquest estiu i m'han dit que és tan diferent i que val tant la pena, que és tan fàcil de llegir, que no sé, vull veure de què em pot aportar aquest llibre, que ja m'han dit que té el punt de vista d'una nena que va a una escola especial i ja veurem aquesta manera de pensar que tenen a vegades els nens, cap on ens porta i què ens dirigeix en aquesta novel·la tan especial. Així que només em queda donar les gràcies a Penguin per l'enviament. Ja properament comentarem perquè són llibres que em fa molta il·lusió llegir. Així que us comento aviat. Adeu!